meus amics de documentació buscant uns vídeos i he trobat unes imatges de la Diada de Sant Jordi. Algunes són de fa molts anys. Les voleu veure? Vale. Oh, és per mi? Uau, una rosa de Sant Jordi. Moltes gràcies. Un petó. Mua. Doncs entra vídeo! El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles àvies que és per això que torna. Potser sí que ets així i tant se val. És així com m'agrada a mi. No sabria dir res més. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo